Com actualitzaríem una mica els Pastorets? A veure, els Pastorets... Es poden visualitzar les tradicions nadalenques, però dels Pastorets deixa'ls estar tal com... Sí, no els puc tocar. Ai. No t'espantis. Avui hem sortit al carrer per parlar sobre els Pastorets, la mítica obra d'en Benet i Jornet. Cal actualitzar-la o ja està bé com està? Conservem les tradicions. Toni pregunta, el carrer respon. Toni pregunta, el carrer respon. Toni pregunta, el carrer respon! Yeah! Heu vist mai els Pastorets? O sigui, és allò típic de que fan totes les escoles, els crius, i que ningú veu. A mi m'agrada, fa molts anys que no els miro per això, però sí que m'agraden. Jo he fet la lluminotècnia del teatre. Bueno, molt important, que si no, no es veu ni Cristo, eh? I tant, i tant, i tant. Quina és la seva part preferida? Tota. A mi m'agradava tota. Vostè és una Pastoret líber. Sí, jo hi anava tots els anys, ja t'ho dic jo. Quin personatge d'actualitat t'agradaria que sortís a l'obra dels Pastorets? La Rosalía, tío. La Rosalía. Con las cabritas ahí, tracatrà. Gana i el pixanet de gogós, tio. Ja ho tens. Doncs posaria Deadpool, potser. I què faria exactament Deadpool? Doncs el típic que fa el Deadpool, no? Doncs... O sigui, els nens es dirien, mira, estem fent una obra de teatre, tot això que esteu veient són actors, tots els vostres somnis i il·lusions, els reis són els pares... No, no ho sé. Més 18, esclar, tot, no? Jo sóc molt tradicional, jo els deixo com estan, De fondo, com d'actor secundari. No em facis parlar. Quin personatge d'actualitat li agradaria il·luminar-lo ben il·luminat, com vostè sap? Paper que fotia el Lucifer, doncs el posaria el tram, un dia m'agradaria veure... No! Jo posaria uns quants caganers. Posaria amb cara de qui? Ui, de tots els colors. Tots polítics, anava a dir polític, he vist la P que naixia a la seva boca i una O després. Sí, començaria amb tots els polítics. Us heu d'acostar la boca que va així el mecanisme. Heu de llegir com si fóssiu dimonis aquest trosset d'aquí, vale? És un tros tradicional. A la fi l'hora ha sonat, que comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu fúries de l'infern i que s'esberli la terra. Fantàstic, vull dir, estàs de Goya. Vols fer-ho com Deadpool? No. A la fi l'hora ha sonat, era que pot... La carxofa, no ets res? Que comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu fúries de l'infern i que s'esberli la terra. Home! A la fi, l'hora ha sonat, que comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra. Ho tenim? Els Feictorets! I què us han semblat els Pastorets de la penúltima? Jo estoy anonadado. És lo millor que he sentit en la vida. Magnífic, espectacular, sense cap dubte. Molt bé, però és millorable. Massa modern. Ai, que m'ho imaginava. Ei! No és que estigui reciclant res ni sigui la nova Greta Thunberg. El carrer ha respost. Volen una nova versió dels Pastorets i els hi donarem. Catalunya, aquí teniu el que heu demanat. Els Feictorets, un especial de la penúltima. Per cert, això on va?